molt contents de que avui ens acompanyin doncs, els membres que tenim aquí a la taula. Començarem en primer moment doncs, a agrair la presència al nostre alcalde, l'alcalde de Palafrugell, que de fet és un alcalde que ja té 2 anys d'experiència, però que avui ha tornat a néixer, no? Perquè t'estrenes amb el primer acte i ens fa molta il·lusió que sigui aquí a la Fundació. També ens acompanya el director de la Fundació Rafael Masó, el senyor Jordi Falgàs, gràcies per acompanyar-nos, i també el director de la Institució de les Lletres Catalanes, el senyor Oriol Ponsatí. Benvingut, a banda de que també tenim doncs, el director de Serveis Territorials de Cultura a Girona, que a més a més és vicepresidenta de la Fundació, la senyora Carme Rivera. Bé, en primer lloc, a mi el que voldríem fer des de la Fundació evidentment és agrair la feliç idea o la iniciativa, perquè ho hem d'explicar que això va ser exactament així, en concret el director de la Fundació Rafael Masó, el senyor Jordi Falgàs, perquè bé, hem d'explicar doncs, que això va ser una idea que va ser seva i la iniciativa la vam prendre doncs, des de la Fundació. Nosaltres hem estat encantats de poder col·laborar, de poder ajudar en tot el que hem pogut, però realment hem de dir doncs, que estem molt contents per la feina que s'ha fet, estem molt contents pel resultat i estem molt contents doncs, perquè ens haguéssiu fet aquesta proposta. Per tant, sobretot abans de començar, doncs, agrair-vos a tot plegat. No? Jo com a introducció crec que hi ha un text que és interessant i que explica molt bé després potser què ens trobarem. No? Diu, fixem-nos com pla, no té inconvenient aplicar la seva tècnica literària uns termes que, clarament, són pictòrics, desempestar i donar siluet i relleu a les imatges. Per tant, si Pla va voler remarcar el fet que Coromina havia estat el primer artista que havia conegut, crec que és degut al fet que hi va trobar la primera persona del seu cercle més pròxim que ja s'havia enfrontat al procés creatiu que ell mateix estava començant a posar en pràctica i per això sempre li va mereixer una gran consideració. Crec que això resumeix molt bé, exactament, és probable, no sé, potser ara després em dirà absolutament tot el contrari, però crec que resumeix molt bé el que després ens trobarem. No? Jo m'atreviria a dir que potser en Pla és d'aquells escriptors que acaba fent una narrativa pictòrica, no? Molt descriptiva, i possiblement també en Coromina, amb tots els dibuixos que trobarem, tenia una pintura, una il·lustració que tenia aquest punt també de narrativa. Per tant, és molt probable que en aquest sentit puguem establir un paral·lelisme. A banda del fet que tots dos estaven en moments vitals similars, malgrat que en Coromina li portava avantatge, tal com ens estaves explicant fa una estona, i que també és veritat que entre els dos va néixer una gran complicitat. No? Vull dir que creiem que és una exposició molt interessant, que us agradarà moltíssim, i en tot cas, evidentment, doncs, cedeixo la paraula amb el senyor Oriol Ponsatí, que avui ens acompanya i que ens en parlarà també, sobretot plegat. Bona tarda, moltes gràcies, alcalde, l'enhorabona. En primer lloc, secretari de la Fundació Josep Pla, director de la Fundació Masó, directora de la Fundació Pla, directora dels Serveis Territorials de Cultura Girona, bisbalencs, palafrugellencs, empordanesos i amics tots, i si n'hi ha algun de fora de l'Empordà també. És la veritat un goig poder donar el tret de sortida, assistir a una mostra com aquesta, per raons em sembla diverses i que fa l'efecte que tots quan us passegeu, quan pugem a dalt i us passegeu per la sala d'exposicions, em sembla que hi estarem d'acord. En primer lloc, el fet que dos equipaments, dues fundacions de naturalesa i sensibilitat lleugerament diferent, la Fundació Rafael Masó i la Fundació Josep Pla, i de dues localitats també diferents, tinguin la sintonia, l'harmonia necessària per poder col·laborar de manera estreta i donar lloc a un projecte, per tant, que ara avui veiem aquí, que l'any vinent podrem veure a Girona i que parteix també, jo diria, d'una certa generositat, en la mesura doncs, que qui fa els primers passos és en Jordi Falgàs des de la Fundació Masó de Girona, després això, doncs, quan arriba l'Anna Aguiló a Palafrugell, és acollit doncs, també amb generositat. Això en aquest nostre món sovint s'hagués concretat amb
ei, les pintures les he trobat jo, per tant primer ho fem a Girona. No, les pintures, diguéssim, l'inici, el punt d'inici ha vingut de la Fundació Masó, però després la primera mostra es fa a Palafrugell. Aquestes coses em sembla que són molt més que no pas anècdotes irrellevants, són símptomes reveladors d'una cultura de gestió de la cultura, d'una manera, per tant, d'una sensibilitat, d'una manera de gestionar la cultura, poc personalista, generosa, i que em sembla que en el nostre país ens fa molta falta. La col·laboració entre administracions és bàsica, perquè al final la cultura en el nostre país el que requereix és sobretot aliances, molt més que no pas disputes. I hem de reconèixer que més d'una vegada, i em sembla que fins i tot hem de fer autocrítica, que les administracions mateixes més d'una vegada són molt gelosos del nostre hortet. Que en aquest cas dues fundacions ens donin exemple i ens obrin camí per treballar en aquesta direcció, em sembla que ho hem de valorar molt positivament i tots plegats n'hem de prendre nota. Al capdavall, tots aquells que tenim un interès compartit en un mateix àmbit d'actuació, com és la cultura, hauríem d'aprendre a passar per sobre de parets o fronteres administratives i encara més personalismes per poder posar-nos d'acord i fer feina en aquest sentit. I per tant, de debò que em sembla que és un goig que això avui aquí s'estigui revelant amb tota la seva, amb tota la seva nuesa. La segona qüestió és que, de la mateixa manera que estem assistint a un joc de col·laboracions entre dos equipaments importants de les comarques de Girona, la Fundació Masó i la Fundació Pla, alhora, precisament, aquesta sintonia permet posar en relació dos aspectes que, en el fons, són perfectament confluents, perfectament convergents. Això, aquest adjecte convergent, haurem d'estar uns anys que no el podrem fer servir, perquè de seguida, diguem-ne, confluents, que són molt interessants perquè ens multipliquen els sentits, ens obren finestres i portes de lectura. En aquest cas és obvi, és la relació entre la literatura i la pintura, entre un escriptor i un pintor. Que és tant com dir que mitjançant una mostra com aquesta podem llegir les pintures de Joan Baptista Coromina i podem contemplar amb òptica plàstica, amb òptica de pintor, la literatura, les lletres, els textos de Josep Pla. Això, al capdavall, és també una manera de llegir. Estem potser massa avesats que els textos es llegeixen llegint i sense suports de cap altre tipus, que la música, que la pintura, que la dansa, que l'arquitectura, que l'escultura ocupen altres espais i que són espais que estan perfectament encasellats, separats i que no es contaminen entre ells. Totes aquelles propostes d'aproximació a la lectura, a un text netament literari, com pot ser el Quadern Gris de Josep Pla o els retrats de passaport del mateix Pla, que ens permetin accedir-hi com a via d'entrada o com a via de sortida posterior a la lectura, mitjançant plasmacions artístiques, no són un cos estrany a la literatura. Són literatura mateixa, són una altra manera de llegir i una manera, vull pensar, més enriquidora. Jo estic convençut que tots, quan us passegeu per dalt i veieu fins a quin punt fa sentit, fins a quin punt hi ha coherència, hi ha harmonia entre els textos de Pla i les pintures de Coromina, i això evidentment és degut fonamentalment a l'encert i a la perícia del comissari, d'en Jordi Falcàs, tots us convencereu, sense necessitat que se us n'hagi de persuadir gaire, que aquesta relació és automàtica i que, per tant, estem llegint amb ulls de... podem contemplar la literatura amb ulls de pintor i podem, encara més interessant, podem llegir la pintura, no només veure-la amb els ulls com acostumem a fer, sinó llegir-la. Una mostra com aquesta posa de manifest una cosa que, en Pla, li preocupava, li va preocupar sempre moltíssim. En aquesta mostra potser s'ha posat especialment l'accent en la gènesi, en aquest inici, en aquest naixement de dos artistes, malgrat la petita diferència d'edat que hi hagués entre ells dos artistes, un escriptor i un pintor, però al capdavall artistes tots dos, i com d'alguna manera paral·lelament comencen a fer els primers passos, un com a escriptor, l'altre com a pintor, tot i que ja s'havia iniciat una mica. Quan després, el 46, en els retrats de passaport, Pla torna a la figura de Coromina,
tornem a trobar aquell Joan Baptista Coromina, és el primer, va ser el primer artista que vaig conèixer, però també va ser el primer artista a qui vaig veure penjar els hàbits i també va ser el primer artista que vaig veure morir. Això per mi és molt i molt revelador d'una preocupació que va ser de Josep Pla, però que al capdavall és una preocupació estructural. Hi ha escriptors que la fan, la posen més de manifest i n'hi ha que menys, però que és la preocupació, deixeu-m'ho dir així, crematística. La preocupació per com fer-ho, perquè el cultiu de l'art i el cultiu d'un art sincer i honest, sigui la pintura, sigui la literatura, sigui la fotografia, el cinema, l'arquitectura, etc., sigui conciliable amb les factures que t'arriben a final de mes. En la figura de Joan Baptista Coromina, més enllà d'aquesta gènesi de veure com naixia un artista que tenia pocs anys més que Pla i en el qual Pla, poc o molt, fa l'efecte, s'emmirallava, hi havia, sobretot, l'observació d'una trajectòria que havia sigut capaç de fer el trànsit de l'art pur cap a l'art capaç de generar, i fins i tot amb una certa importància quantitativa, un negoci, però també el final tràgic, que això, de manera més o menys causal, aquest trànsit no és gratuït i tota aquesta càrrega de treball, de fet, van acabar amb Joan Baptista Coromina de manera prematura. I, per tant, com la relació entre l'art i la pecúnia, entre l'art i els diners, entre la pràctica de l'art i el guanyar-se la vida, és sempre una relació tensa i pot acabar sent una relació tràgica. Aquesta és una realitat de 1920 i és una realitat de 2020. Encara no hi som, però pràcticament. Que afecta els nostres pintors, els nostres escriptors, els nostres artistes de qualsevol mena. Per tant, més enllà de la mera contemplació del Gaudi, deixem-ho així, sigui de la lectura dels textos de Pla, sigui de la contemplació de les pintures de Joan Baptista Coromina, em sembla que hi ha un fons de reflexió que ens interpel·la en present. Aquesta exposició no mira només cap al passat. Apunta cap a una preocupació que no era singular de Josep Pla, o que no afectava un senyor que es deia Joan Baptista Coromina, que es va trobar en unes circumstàncies concretes que només l'afectaven amb ell, sinó que afecta, ha afectat i continuarà afectant, si tots plegats no som capaços de replantejar-ho d'alguna manera, la situació i l'exercici de l'art en el nostre país. En un país que té una cultura d'una solidesa enorme, però massa sovint aquesta solidesa la paguen els artistes, els escriptors, els pintors, els fotògrafs, els directors de cinema, amb un enorme esforç personal. I això em sembla que convé tenir-ho sempre molt present. L'enhorabona, per tant, Fundació Masó, Fundació Pla, tothom també per un dissabte a la tarda, que jo crec que mig Palafrugell deu ser a la platja, doncs per tenir el bon gust de venir a passar la tarda, no només, repeteixo, contemplar, sinó també reflexionar de bracet amb aquestes pintures i aquests textos de Pla i de Joan Baptista Coromina. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ponsatí. Res, molt ràpidament, això sí, dos apunts que abans no ho he comentat, com vostè avançava. És cert que hi haurà una itinerància, que hi haurà aquesta reciprocitat. Només explicar-vos que l'exposició la tindrem aquí a Palafrugell fins al 3 de maig de l'any vinent, lògicament, i que després serà la seu de la Fundació Rafael Masó del 5 de juny del 2020 fins al 9 de gener del 2021. Per tant, bé, serà una exposició llarga, hi haurà temps doncs, perquè es pugui veure i també doncs, perquè la pugui veure, sobretot els gironins i gironines també. I una última cosa, comentar que aquest catàleg doncs és un catàleg que realment val molt la pena, que també està molt i molt bé. Vull dir, no és per anar llançant floretes, però sí que és veritat que acompanya molt bé el que és tota l'exposició i crec que val la pena destacar-lo. Per tant, ara sí, la paraula en el fill de la criatura, en el comissari, el senyor Jordi Falgàs. Gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. Director de la Institució de les Lletres Catalanes, secretari de la Fundació Josep Pla, directora dels Serveis Territorials de Cultura i directora de la Fundació Josep Pla, amics i amigues, gràcies per haver vingut. Agafaré només algun dels fils de les coses ja molt interessants
que s'han dit per recordar que efectivament això que veureu en aquesta exposició, tal com deia l'Oriol, és una preocupació que ens acompanya des de sempre. Fa 2.500 anys, un d'aquests grecs savis ja va dir que la poesia és pintura que parla i la pintura poesia muda. I a mi aquesta és una qüestió que efectivament sempre m'ha preocupat, la relació entre les arts, entre la literatura, la pintura i en aquest cas també l'arquitectura, a la qual doncs, en aquests últims anys m'he dedicat molt. Deixeu-m'ho dir d'entrada, en Coromina no era un gran pintor. En Coromina era un pintor mediocre, amb talent, però mediocre. Per tant, quin interès té aquesta exposició? Us apuntaré quatre idees que penso que ens la justifiquen. Sobretot, i primer de tot, perquè és un testimoni d'una amistat. Llegint la primera meitat del quadern gris, la de l'any 18, veus que en Coromina i altres amics de la tertúlia del fraternal surten a cada dues pàgines, no? I en Coromina amb bastanta insistència. I te n'adones d'això, d'aquesta profunda amistat que hi havia entre aquest grup de nois de Palafrugell, no? Que compartien converses de tot i de forma apassionada. Aquesta amistat, aquesta relació entre aquests dos personatges, entre aquests dos nois, un de 21 i l'altre de 28 anys, la trobareu, penso, que ben reflectida a dalt. Per tant, també és un testimoni d'una època, d'un Palafrugell, d'un Empordà, d'un La Bisbal i d'un Girona de fa 100 anys, i en trobareu també petites mostres quan hi surt un esbós per la senyera de l'Orfeó Fructidor de Palafrugell o la capçalera que va dibuixar en Coromina pel setmanari Baix Empordà d'aquí de Palafrugell o per altres treballs literaris o artístics d'aquí de la vila. No? Per tant, veiem que hi havia una vida artística i literària i que aquests dos joves d'alguna manera s'hi volien ficar, es volien enfilar en aquest tren, en aquest carro, en això que estava passant doncs, entre Palafrugell, entre la Bisbal i Girona. Un dels moments més deliciosos del quadern gris és quan en Coromina s'emporta en Emplà en moto. per aquest no se'n poden dir ni carreteres, per aquests camins de Déu, i l'altre arriba amb una esquena ben masegada, no? de portal cap a Begur i cap a Girona. Te'ls imagines anant amb aquella moto a les velocitats que diu en Pla, que ja podeu comptar, poder anaven a 30 per hora, però bueno, plantar-se, no? al mig de Girona amb aquella moto a veure el senyor Masó, bueno, això sol per mi ja val la pena, i quan veus aquesta relació i aquesta vida cultural reflectida en dibuixos i en textos, penso que és bo parar-hi atenció, perquè ens ajuda a entendre d'on venim, ens ajuda a entendre on som i on vivim i què som. Com deia, l'exposició també es justifica perquè en Coromina és un protagonista important del quadern gris i d'altres llibres d'en Josep Pla. Apareix doncs, bueno, en un dels retrats de Passaport que li va dedicar i en altres textos. I perquè jo, tal com deia l'Oriol molt bé, penso que aquestes pintures, aquests dibuixos d'en Coromina són efectivament un equivalent visual de l'esforç que estava fent en Josep Pla en aquell moment per començar a escriure, per veure de què es tractava això de ser artista i aconseguir-ne viure. I per tant, com que després la relació amb l'art i sobretot amb els artistes
es va mantenir durant tota la vida d'en Josep Pla i el troba, i els trobes a tota l'obra literària d'en Pla, artista del seu temps i artistes passats, això també a mi em va fascinar, no? Ja se n'havia parlat, ja hi ha altra gent que n'ha parlat de la relació d'en Josep Pla amb l'art i amb els artistes, però vaig voler aprofitar aquesta ocasió per també parar-hi una certa atenció i fer una sèrie de reflexions que les trobareu sobretot en el catàleg de l'exposició. I finalment aquesta exposició també és una reivindicació de, tal com també apuntava l'Oriol, de la tasca que hem de fer aquestes petites fundacions que intentem sobreviure doncs, en la cultura d'aquest país, per recuperar, doncs, en aquest cas, 270 pintures i dibuixos que estaven a la venda en un antiquari i que per sort, i s'estaven venent d'un en un, evidentment, i ja se n'havien venut alguns. I per sort, doncs, vàrem tenir l'ocasió, l'oportunitat, l'encert, la temeritat d'anar i comprar-los i ja en parlarem. També us he de dir, no ho digueu a ningú, però els hem exposat aquí dalt sense haver-les pogut restaurar. S'haurien d'haver netejat i ens costarà molt més el dia que ho puguem fer netejar-les i restaurar-les que no pas el que ens va costar comprar-les. Però és igual, de moment s'han salvat, de moment les tenim guardades i ja les podem exposar i ensenyar i es podran veure durant una llarga temporada a Palafrugell i Girona i qui sap si en altres llocs. Per tant, també deixeu-me que surti en defensa, no?, d'aquesta tasca que a vegades passa desapercebuda, però que és una, penso jo, una de les obligacions de les fundacions i dels museus que hem de vetllar per la conservació i la preservació d'aquest patrimoni. I no vull acabar sense doncs, també ressaltar aquesta magnífica col·laboració entre les dues fundacions. Ha estat un plaer fer aquest projecte, treballar en aquest projecte. Jo hi vaig començar a treballar fa més d'un any i des del primer dia que vaig venir a parlar amb l'Anna tot han sigut facilitats, tot ha anat molt bé, ha estat un plaer. I és el que hem de fer, aquesta col·laboració entre fundacions estem també obligats a fer-ho, és la forma de tirar endavant projectes com aquest que probablement nosaltres sols no l'hauríem pogut tirar endavant, segur que no pas d'una forma tan fàcil com ha sigut. Per tant, vull expressar el meu agraïment a l'Anna Aguiló i al seu equip, el que m'han ajudat des del primer dia, a l'arxiu i a la Biblioteca Municipal de Palafrugell, on també vaig trobar totes les facilitats per fer la meva recerca, i també donar les gràcies a la persona que em va donar aquesta pista, a l'amic i col·lega Rossend Casanova, que és conservador del Museu del Disseny de Barcelona, i que va ser ell que em va dir: Jordi, hi ha unes coses que em sembla que t'interessaran amb un antiquari de la Bisbal, vés-ho a mirar. Gràcies a tots, espero que us agradi l'exposició i ara, quan pugem a dalt, estaré encantat de donar-vos les explicacions que vulgueu i us convido a tornar-hi amb calma, a agafar els llibres d'en Pla que estan citats a l'exposició, llegir-los o rellegir-los, perquè, com sempre, és un gran plaer. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Bé, i per cloure l'acte, doncs... Té la paraula... Per res. Gràcies, Albert. Per mi és emocionant fer el primer acte, de fa només unes hores que sóc alcalde, a la Fundació Pla. A més, ben sent dels únics que faig, perquè sempre coincideix que fem la Fundació Pla, que tinc altres coses, i sobretot perquè l'Ajuntament sempre està molt ben representat per l'Albert,
que avui, diríem, deixa les... És no sé què fas, si és l'últim o primer, el primer acte del post, eh? No, però heu tingut, un bon representant a l'Ajuntament, que ens ha apretat molt a l'Ajuntament, i ha fet una bona feina, i esperem que continuï fent feines, no sé on, però algun lloc li buscarem perquè continuï, que continuï fent aquestes feines. Albert, gràcies per la feina que has fet. Jo crec que és l'última ja que t'agraeixo, perquè més t'ho mereixes. Jo primer, el primer que m'agradaria molt és sobretot com el director de... Saludo a totes les autoritats, els hem saludat tots i en farem més aviat. La Carme ja no és una autoritat, sembla, ja una més a més de Palafrugell. Aquesta idea que tens de que els municipis, un municipi com Palafrugell, no fem les coses nostres. Jo, és una de les idees, i això l'Albert ho sap molt, que he intentat sempre en aquests 2 anys d'alcalde d'intentar, una vegada me varen venir, a veure si Palafrugell podíem fer una fira com a Torroella. Dic, no, la fira de Torroella, la fira comarcal, la fira de la zona, ja la tenim feta. La fira de Sant Andreu de Torroella, que porten 600 i pico d'anys fent-la. No cal fer. No hem d'anar a copiar el que fan els altres, el que hem de fer és coses noves. I si aquesta política la fas, i deixem-nos estar d'aquí és la capital, que serveix molt per saber la capital, que és la Baix Empordà, per fer la broma típica, però deixem estar això i intentem fer les coses que s'han de fer, vull dir, potenciar el que tenim nosaltres i ajudar ajudant els altres i viure també del que fan els altres i no copiar-los. De fet, Coromines era de la Bisbal, que venia a treballar a Palafrugell i treballava amb Masó Girona, o sigui que tu no. Més ja no es podem res més que copiar-lo. I l'altra cosa, mireu l'exposició, i sobretot si teniu la sort de que en Jordi Falgàs us l'expliqui, amb aquesta passió que ens l'han explicat en aquesta prèvia que hem fet, disfrutareu molt, no? Perquè a més ell explicant ja que Coromines, paraules textuals, no ho dic jo, era un pintor mediocre, i a partir d'aquí, de la manera... Ho has dit tu, però amb aquest punt de partida i la passió que fa que ho explica, val, et fa venir just què és el que tens a davant. Però és que a més el que tens a davant són dos personatges de 20 i pocs anys que feien tertúlies al Fraternal. L'edat és bona, 21 anys fent tertúlies al Fraternal. Vol dir que si canviem una mica el que és la manera de veure l'art, aquest és un component molt important. Als 21 anys al Fraternal a buscar alguna cervesa i entren, però a fer una tertúlia Fraternal amb 20 i 28, 21 anys i en Gallard una mica més gran, i que d'allà sortissin aquí, irin a fer conferències, que això es van fer la fotografia que surten aquí, conferències en els pagesos, que llavors poder... coneixent-los una mica en pla, potser que aquells moments tenien una mica d'eufòria, no? I que segurament que no ho varen fer, però com a mínim de que allò sortís aquesta idea, dius, la societat ha canviat i per poder saber com eren aquests personatges els hem de veure, però és que això no n'hi ha prou, hi ha un fragment que és magnífic, que se'n van anar a Calella tots tres, i que venien a les 8 del vespre, no he llegit i mirava buscar on era la data aquesta, però devia ser, suposo, d'en tardor, o sigui, perquè ja era fosc, eh? A peu, tots tres, a peu, en silenci, de Calella fins a Palafrugell, llegiu després, perquè el tinguin allà, contemplant la lluna i els colors verds, pla, eh? Típic pla, però ja deixem estar això, ho trobareu a dalt. Però jo em preguntava, 21 anys i venir, no trucar al papa, vine'm a buscar. Que fan els de 21 anys si no tenen cotxe? No? O venir en cotxe. O que ens diuen que van a la natura, sí, els joves van a la natura, a córrer. Venir a peu fins a Palafrugell, sentint les campanes, mirant la lluna i el color que hi havia, un artista literari, un artista gràfic, aquesta formació, ens en tornarem amb els grecs, que deies tu, és una mica més Sòcrates que no pas de les noves comunicacions, aquesta formació jo crec que és la que ens explica la veritable funció d'aquesta exposició que tenim aquí dalt. D'un temps que ja no hi és, però que queda reflectit en aquesta visió. I és molt fàcil de dir d'una persona que li agradava molt el paisatge i el dibuixava, l'altre que li agradava molt el paisatge i que l'escrivia, però és que sobretot aquest paisatge el trepitjava.
i aquesta humanitat que transmetien en els dibuixos i en els escrits, difícilment el trobarem avui amb aquestes noves xarxes de comunicació, que no es haguessin anat no sé qui era la casa que es feien la fotografia, sinó que ara es fan un selfie a Viles. O sigui, això, la fotografia aquesta és mítica perquè és única. No? L'Albert i jo en vam tenir-ne mils de fotografies tots junts, perquè no li donem importància, i en canvi ells van voler donar molta importància a trobar-se tots tres. D'un temps ja passat, d'un temps que ja no és el nostre, però d'un temps que, que ens diu com som nosaltres. O sigui, jo l'única cosa que us dic, pugeu a dalt i disfruteu de l'exposició. Moltes gràcies. Estem fent una selfie.